És un torneig que és la 24a edició, per tant estem parlant de 24 anys, que es va iniciar, quan es va iniciar no feien aquest tipus d'activitat a la platja i per tant és un referent, no solament aquí a l'Ampolla, sinó també a Terres de l'Ebre, no? Perquè això aporta de foment de l'esport també i de promoció turística. Sí, hem de celebrar aquests 25 anys, perquè com deia abans és molt important aquest torneig, un torneig referent aquí a les Terres de l'Ebre, per tant hem de muntar alguna cosa diferent, la mateixa línia que fem tots els anys, però algo especial per a poder... Moltíssim, moltíssim. És una manera de promocionar el nostre poble, de promocionar la nostra gastronomia i promocionar a nivell econòmic la nostra població, no? La majoria de la gent que participa, quan és el poble, però sempre hi ha aquells equips que venen de fora, que venen a altres llocs més lluny, que no coneixen l'Ampolla i que aquest torneig fa que descobreixin el nostre poble. Bueno, l'Open de Futbol Platja és un clàssic, no?, dels estius. Ja és la 24a edició, esta, és a dir, fa 25 anys que es fa, perquè una no es va fer pel Covid, i és un torneig molt important a nivell de les Terres de l'Ebre, inclús català de futbol platja, i a l'Ampolla és un event molt important que aporta molta gent al poble. D'equips hem fet 16. Hem fet 16 perquè és un número que ens va molt bé i ens quadra perfecte, i el torneig ha durat dos dies, el dissabte i el diumenge. L'any que ve començarem en divendres ja. La majoria són de les Terres de l'Ebre, però per exemple, l'equip que ha guanyat les 5 últimes edicions és de Cambrils. Aquest any ha vingut un equip de València, hi ha de tot. Hi ha un equip de Barcelona que ha arribat diverses vegades a la final, hi ha de tot. Exacte, l'any que ve és la 25a edició, i hem decidit que intentarem fer alguna cosa més especial, i per això hem de començar ja a treballar en la 25a i preparar-ho tot en temps. Edu, rechace, Edu. ¿Cómo rechace, Xavi? Ah, Paul, actívate, va. Es tuya, Paul, es tuya. Desafiant la porteria, toca me voy. Però el porter respon, del Cambrils. Una altra falta directa a favor de Toca Me Voy. Sota els pals del porter de la Ponce Rato. Xuta el número 7, xuta el número 7. Ricardo Ramírez respon, Ponce Rato, el porter del Cambrils. Primera, no.
Cambrils, el pentacampió. El moment domina 1-0 a final espatllarga
Recordeu, dues parts de 15 minuts. Buena bola, gol. Atenció, bo, atenció, que el voli platja, el futbol platja té això, quan mata la sorra, se'n va i anirà la pilota. Disputa pel centre del camp, toca el meu oi. Dile la pròxima, Gallego. Tengo dos, tengo dos, tengo dos. Va, Felipe. Toca el meu oi. Comença en posta. Como que van ahora dos. Toca. Llançament del Salvas, Fernando Pacho. Intentava sortir el porter. Arriba! ¡Vamos! ¡Ander! ¡Ander! ¡Ander!
falta eso, ¿eh? ¡Sí, falta! ¡Hombre! ¡Samu, relájate, loco! ¡Samu, Samu! ¡Tranquilo, Samu! Dame tu rato, sí, loco. Dos minutos, que estás de puta madre.
tuya. ¡Apa, chupá! Bien, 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 gran final d'aquest 24è Open Series, tota l'ampolla. Comença molta intensitat aquesta final. Grans premis que s'estan jugant aquests equips.
Ara és el torn de Tome Memori, que pot assetja la porteria. Vamos, vamos, va! La victòria és avui, la final. Encimalo, encimalo! L'àrbitre dona falta, falta directa, falta directa. Una nova opció pel LF Cambrils. ¡Llorones, hombre! ¡No, llorar, no lloro nunca! ¡Como tierra, hermano! ¡Madre mía! ¡Está bien, Ricardo! ¡Lo hace bien, hombre! ¡Gol! Volem final, volem espectacle! El dia de la victòria! Com 0-3 de moment, però encara queden molts minuts d'aquesta gran final del 24è de torneig Open. Futbol Platja, Ciutat de l'Ampolla, l'espectacle del Futbol Platja! El Cambrils que es defensa ara. Pilota llarga. L'ha tingut ara novament. I segueix l'espectacle del Futbol Platja. Rematada acrobàtica del dorsal 3. El pilota del... Suli, que s'ha passat totes. I recrimina l'àrbitre. Dursa 10, del Cambrils 3-0. Gran final de l'Open, Ciutat de l'Ampolla. Espectacle del Futbol Platja. Pilota a la cantonada per Tome Memori, que serveix ràpid. El Cambrils que combina, que combina, que combina. És el torn de Tome Memori. La lluita del Futbol Platja, l'espectacle. Tome les pilotes, surt bones, pilota llarga, atenció que es pot deixar davant del porter. Sobre el dorsal 9.
Sagrado García. Poco y me voy, que no ho veu clar. El penal se'l queda ell mateix, se'l queda el mateix Samuel, que vol xutar el penal. Sota els pals, el porter del Toma Lluboy, Ander Guerrero. Darrers minuts d'aquesta gran final, d'aquest 24è Open Futbol Platja Ciutat de l'Ampolla. Atenció que va acabar la pilota, Samu! Picadeta, picadeta, i Ander respon. Ara és el porn de Toma i me voy, torna Toma i me voy. Jugant per la banda dreta, la penja. Gallego que defensa, Gallego que tanca. Falta, ei! Pacho que la juga per darrere. Falta, falta, falta. Torna el control, Combrils. Gallego que puja, a les mans del porter. Ander, pilota llarga. S'acaba! S'acaba la gran final! 24 Open del Futbol Platja Ciutat de l'Ampolla! Un fort aplaudiment pels dos equips, sisplau! Els dos equips que ho han donat tot i tot durant els 30 minuts d'aquesta final. Al final han sigut els pentacampions, l'MF Cambrils que ha fet caure el partit del seu costat. El millor porter, el millor porter del torneig, que no és altra que Pol Ferrato! El Cambrils! Li fa l'aplaudiment per ell, sisplau! I no podeu, no tinc un nom de l'organització, Pol Ferrato, el millor porter! Màxim golejador, el jugador que ha sigut capaç de fer més gols al llarg del campionat, que no és altra que Robert Cabrera, del Frankfurt Eres! Superfresa, superfresa, superfresa. Superfresa. El trofeu al senyor Fernández.